El club va sorgir sobre l'any 97, farà uns 25 anys. Es va començar l'activitat amb uns 10-15 patinadors. En l'actualitat comptem amb uns 50-60 patinadors a les escoles municipals i uns 60 o 50 també federats, els quals tenen competicions autonòmiques y estatals. Yo llevo dos grupos de iniciación, que son las niñas que empiezan a patinar desde cero, y entre Quique y yo llevamos aquí 4 grupos de competición. Quique y yo nos pasamos todas las tardes prácticamente aquí. Ellas pues entrenan más o menos 2 horas, 3 días, 4 a la setmana. Patinem dilluns, dimarts, dimecres, dijous i dissabte. Conforme van necessitant més hores d'entrenaments, potser arriben fins i tot a fer-ne 7 o 8 hores setmanals, segons es permet el temps, ja que entrenem a l'aire lliure. Com hi ha 2 modalitats, està dansa lliure. En dansa entrene 2 dies a la setmana i en lliure 3. A banda dels entrenaments al club, de normal tenen tecnificacions amb altres entrenadors, venen o a entrenar així o anem a altres pobles a entrenar. Fuera de lo que son los entrenamientos, las niñas pues aquí hacen grupos de amigas y pues fuera quedan para ir a patinar o para ir a cenar o a merendar y para hacer deporte en general también. Pues n'hi ha moltes que queden per donar una volta o per veure. Després d'entrenar se n'anem a dinar totes juntes o a prendre's alguna cosa. Fem algun sopar per fer un poc de família, encara que és un deport individual. Es recolzen uns als altres i sempre, encara que competeixin individualment, estan ajudant-se o animant-se uns als altres. El pròxim cap de setmana tenim una prova de nivell en els que els patinadors han de passar diferents proves de nivell fins a passar a la categoria autonòmica. A banda, fem trofeus amb altres clubs per a treballar un poc i que la base vagi movent-se un poc, perquè és el més important. Al final és el que més es motiva a ells, anar a fer competicions, anar a fer proves de nivell i anar a poc evolucionant. A mí el club me aporta poder transmitirles a las niñas lo que a mí me han enseñado, porque yo empecé a patinar en este club, transmitirles a ellas lo que les gusta, compañerismo, los valores del deporte, aprender a competir, a perder, que todo es importante, ya que ellas crezcan como personas. El que més m'agrada de formar part del club és que treballes amb xiquets des de 4 anys fins als 18 i veus com creixen personal i físicament i sobretot inculcar-los una disciplina, un treball, una constància, disfrutar del seu creixement personal. Es saludable, se anima a que hagan deporte, se relacionan con otros niños, en definitiva crean relaciones y salen de su zona de confort. Pense que el Club de Patinatge Artístic Paiporta aporta una visibilitat al poble, ja que participen als diferents campionats autonòmics, inclús estatals. Algunes patinadores han quedat classificades per al campionat autonòmic i han quedat al podi i porta un poc de visibilitat més al poble. Formar part del club estic molt contenta perquè és com si fórem una família i és molt agradable. Em sento segura, me divertisc molt. Jo recomano que vinguin a veure-lo perquè ensenya molt bé i és molt xulo patinar. És un esport que requereix molt d'esforç i que quan tu el veus és molt bonic. Toda la gente que quiera, que venga a probar un día, que pase a vernos entrenar y a probar, que vengan cuando quieran a poder patinar con nosotros. Estem aquí amb els braços oberts per a rebre-vos a tots i això, que sereu tots molt benvinguts.